Hola, bona tarda a tothom, com esteu? Gràcies per acompanyar-nos. Marta, bona tarda. Bona tarda. Bé, doncs, benvinguts a aquest nou webinar comerç del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, en el qual presentarem la línia d'incentius a centres d'estètica i bellesa que sortirà de manera bastant imminent. Intentarem, ens acompanyen ara mateix la Montse Vilalta, directora general de Comerç. Montse, bona tarda. Ara. Hola, bona tarda. La Marta Raurell, cap de l'àrea de comerç del Consorci de Comerç, Artesania i Moda. Marta, bona tarda. Bé, doncs deia que farem aquest webinar, que per cert estem gravant i per tant, si sabeu d'algú que se'l perdi, a partir de demà el podrà visualitzar a través del web del CECAM. Serà un webinar bastant ràpid, bastant directe, i per aclarir qualsevol dubte que pugui ser imminent amb aquesta línia. Ja sabeu que teniu el xat per fer comentaris els que vulgueu en obert, però si són preguntes que voleu formular a la Montse o a la Marta, si us plau, no les feu pel xat, feu-les per la secció de preguntes que ens dona la plataforma. Les anirem recollint i després de la seva primera explicació doncs intentarem respondre tot el que puguem. Hi ha, això sí, un apartat de fax en el web del CECAM on moltes d'aquestes preguntes potser ja estan contestades allà. Per tant, si teniu accés o podeu mirar abans de preguntar-ho aquí, bé, i si no, demà podeu accedir a les facs. Directora, Marta, quan vulgueu. Correcte. Molt bé, gràcies, Joan. Bona tarda a tothom i bé, doncs, agrair-vos a tots que estigueu connectats en aquesta sessió informativa dels ajuts. Si us sembla, comparteixo pantalla. Es veu? Sí. Correcte. Bé. Ara hauries d'anar a configuració de la visualització i girar-ho, no? Perquè deus tenir el monitor. Aquí a dalt al mig. I canvia la visualització. Ara, no? Ara segurament. Ara, perfecte. Ara sí, no? Perfecte. Molt bé, doncs deia que agraït a tothom de poder estar, de compartir aquest espai informatiu i el que pretenem és en aquesta estona presentar-vos la nova línia d'incentius a centres d'estètica i bellesa i doncs explicar-la i també doncs contestar aquelles preguntes i les inquietuds que puguin sorgir. Bé, com bé sabeu, doncs ja hi va haver una primera línia per als centres d'estètica i bellesa que van haver de tancar per motiu per pal·liar els efectes de la Covid-19 en base a una resolució. I en aquell moment, en la primera línia, es van atorgar 1.500 euros. Aquesta primera línia que ja es va atorgar es tanca ja aquesta setmana i la Marta us explicarà com podreu veure si heu estat beneficiaris o no. I, per tant, un cop s'hagi tancat, es tanca aquesta línia, doncs s'obrirà ja la setmana que ve amb aquesta segona línia, que és aquesta que presentem ara mateix, i que hem hagut d'esperar a tancar la primera línia. I, per tant, la setmana que ve surt aquesta segona línia per als centres d'estètica i bellesa que han hagut de tancar perquè han estat afectats per les mesures decretades per pal·liar els efectes de la Covid-19 i, per tant, d'acord amb una resolució. I, per tant, aquesta segona línia d'ajut és una línia d'ajut que va als beneficiaris, als mateixos beneficiaris que ja van acollir-se en la primera línia i, per tant, a tots aquells professionals autònoms i pimes que siguin titulars d'un centre d'estètica i bellesa i que han hagut de tancar, però que són centres que estan donats d'alta del Cens de l'Impost d'Activitat Econòmica. I bé, la novetat d'aquesta línia que ara presentem és que tots aquells que ja hagin estat beneficiaris de la línia anterior, en aquest cas no s'haurà de presentar cap sol·licitud. I de manera automàtica hi haurà un ingrés directe en el compte corrent en el qual ja s'han ingressat els primers 1.500. Per tant,
tots aquells beneficiaris de la primera línia que ja van cobrar 1.500, en aquesta segona, quan ja s'obri aquesta segona línia, hi haurà un ingrés directe en el compte de 1.500 euros més, per tant, un total de 3.000 euros. En el cas d'aquelles empreses que no van poder sol·licitar la primera línia de 1.500 euros, de subvenció de 1.500 euros, en aquest cas sí que en aquesta segona línia, que començarà la setmana que ve, hauran de fer la sol·licitud corresponent per poder gaudir d'aquests 1.500 euros. La tercera casuística és aquells centres d'estètica i bellesa que estiguin ubicats dintre d'un centre comercial, podran escollir si en aquesta línia que ara presentem volen acollir-se a aquest ingrés directe dels 1.500 euros, sempre i quan ja hagin fet la sol·licitud dels 1.500 euros anteriors, o bé decideixen sol·licitar per l'ajut d'establiments ubicats a dintre d'un centre comercial i que han hagut de tancar. I aquest és un ajut d'un total de 3.000 euros. En aquest cas, o bé hi ha un ingrés directe, o bé se sol·licita aquesta línia d'ajut, sempre i quan siguin centres d'estètica i bellesa ubicats. T'has quedat per... T'has quedat congelada, Montse. Congelada un moment. Ara també? No, ara bé, ara bé. Vale. Doncs bé, el que dèiem, és una, aquesta segona línia per als centres d'estètica i bellesa és una segona línia que correspon a 15 dies de tancament i que és de 1.500 euros, afegits als que ja van sol·licitar els 1.500 euros per als 15 dies anteriors que van estar tancats. Per a aquells que no van poder sol·licitar els primers 1.500 euros, ara sí que hauran de fer una sol·licitud per poder gaudir d'aquests diners. Com poden fer la sol·licitud? Doncs a través o bé del canal Empresa o bé del web del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya o bé a través del web del Departament d'Empresa i Coneixement. Qualsevol d'aquestes tres direccions de correu i d'internet s'accedeix a la sol·licitud. La manera de sol·licitar-ho doncs, és baixar el formulari, emplenar-lo i enviar-lo. I ara el que sí que teniu aquí és com és aquest formulari per a aquells que hagueu de fer la sol·licitud. Repeteixo, els que ja heu estat beneficiaris de 1.500 euros i que sortiu en la resolució que ara us explicarà la Marta, en aquest cas no caldrà fer cap sol·licitud. Hi haurà un ingrés directe a compte de 1.500 euros més. Marta, si et sembla, explica el formulari perquè hagin de sol·licitar aquest nou ajut. Correcte. Tal com molt bé acaba de dir la directora, això, sol·licitar, és a dir, entrar a una altra sol·licitud, només cal que ho facin totes aquelles persones que, per el motiu que fos, no van entrar a la primera convocatòria. Tots aquells que realment heu ser beneficiaris de la primera convocatòria, tots els centres d'estètica que ja heu tingut els 1.500 euros, els hagueu cobrat o encara no, perquè no, però esteu a punt de cobrar-los, no cal que feu sol·licitud. Hem fet un procediment de simplificació administrativa molt important, un esforç perquè no hagueu d'entrar a aquesta segona sol·licitud. Reflexió, que això segur que sortirà a totes les preguntes. I com sé jo si realment he estat beneficiari? A la web del CECAM ja hi ha 7 resolucions penjades i només falta una última resolució que intentarem a molt tardar demà penjar-la. Per tant, tothom pot comprovar si ha estat beneficiari aquí. Pel mateix moment us heu rebut un avís, però és que hi ha com més reforç perquè realment tothom sàpiga si és o no ha estat beneficiari, us enviarem també un mail a tots els beneficiaris de la primera convocatòria. Sembla que tenim la connexió inestable. La Marta s'ha quedat congelada. Un segon. Perdoneu un moment, si us plau, a veure si la Marta ens sent.
Montse, tu em pots sentir? Sí, sí, ara sí, però m'ha expulsat. Crec que tenim problemes. Estem els tres en el mateix edifici. Sí. Crec que hem tingut la connexió inestable per un moment. Ah, val. Crec que hem desaparegut, eh? Potser, Marta, jo potser esteu compartint la presentació. Estava la Marta ensenyant-nos el formulari, confiem que no tinguem més problemes. Estava explicant això, sobretot, no cal que entreu. Aquest formulari només és per aquelles persones que pel motiu que fos no van sol·licitar a la primera convocatòria. Val? Aquí us fiquem un exemple del formulari de persona jurídica. Si vosaltres sou persona física, doncs marqueu en persona física. Què us demanem en aquest formulari? Que ens ompliu les dades de la raó social, les dades d'identificació del vostre representant, l'adreça, etcètera, etcètera. Directora, pots passar? Val, perfecte. Què us demanem? L'IAE, només l'epígraf, només cal que escriviu els quatre números, el nom de l'establiment, l'adreça, la població i, en aquest cas, si esteu dins d'un centre comercial o no, el nombre de treballadors i, en aquest cas, que ja és el formulari de centres d'estètica, aquí en aquests menús de línia de subvenció l'obriu, marqueu per pal·liar els efectes de la Covid i l'acció subvencionable, en aquest cas, els que esteu aquí en aquest webinar, centres d'estètica i bellesa. Molt important, aquí, com sabeu, els que no heu sol·licitat, l'import sol·licitat en aquesta segona convocatòria, ens demaneu 1.500. D'acord? Perfecte. Sol·licitar. Com sabeu, aquestes subvencions són compatibles amb qualsevol altra subvenció que hàgiu rebut del CECAM, en aquest cas de la primera convocatòria, d'altres convocatòries, de la convocatòria que vam treure a l'abril, la convocatòria d'autònoms, altres convocatòries que hagin tret altres departaments de la Generalitat i simplement ens heu de marcar aquí si és sí o no, si és sí s'obrirà aquest desplegable i ens heu de dir qui us ha donat, quin import heu sol·licitat. Pot ser que encara no estigui atorgat, eh? Però és igual, només poseu el sol·licitat en aquest cas. Les dades bancàries o el vostre IBAN perquè puguem fer l'ingrés dels diners. I llavors la declaració responsable. Aquí la declaració responsable és, ens feu el clic, conforme us llegiu que compliu tots aquests requisits. Aquests són els requisits genèrics. Montse? I llavors aquí continuen tots els requisits genèrics i acabem amb la declaració específica lligada en aquestes bases, en aquesta convocatòria, en què realment ens declareu que heu estat obligats al tancament en base a la resolució de 29 d'octubre. Llavors, si estiguéssiu en un centre comercial, etcètera, etcètera. Si sou fundacions, en les fundacions només s'accepten la restauració, per tant, a vosaltres no us afecta, ho valideu i ja passeu a l'última pàgina, que és... valideu la llei de protecció de dades, l'adheseu i pengeu el document. D'acord? Important, vosaltres podeu signar aquesta sol·licitud com l'última convocatòria. Vosaltres, en aquest cas, els que ho demaneu no hagueu entrat. S'accepten, ho podeu fer a través d'un certificat digital i, si sou persones físiques, també a través de l'IDCAT mòbil. En les bases i en tota... teniu i en les FAQs, sobretot en les FAQs que trobareu a la web del CECAM, com obtenir l'ID mòbil o com obtenir el certificat si teniu aquests dubtes. Repetim, només heu de sol·licitar aquells que no veu ser beneficiaris de la primera, que no veu demanar per les primeres. Quan podeu sol·licitar? Si no passa res, aquesta convocatòria s'obrirà el dilluns dia 21 a les 12 del migdia i estarà oberta fins a les 2 del migdia del dia 30 del 12. Notificarem la resolució a través de la tauler i el pagament es farà directament amb un únic pagament. No cal justificació, no cal que porteu factures, simplement
si us concedim la condició del beneficiari, és a dir, que sou un centre d'estètica i un centre de bellesa, s'us concediran aquests 1.500 euros i se us ingressaran. Sé que ens fem pesats, però això és pels que no van entrar a la primera convocatòria. Els que ja directament s'us van donar i esteu en aquestes 8 resolucions, ja ho podeu comprovar, ho podeu anar al CECAM a la pàgina web, ja estan penjades les 7 primeres, us enviarem aquest mail demà dient-vos. Què passa? Com ja ha explicat la directora, hi pot haver un cas específic d'un centre d'estètica que estigui dins un centre comercial, d'acord? Com que els centres comercials han estat tancats més dies, l'import que se'ls dona és una mica més elevat. Llavors, què pot fer? En aquest mail que us enviarem ja tindreu el link directament a l'accés de tràmits de petició genèrica que heu de linkar en el cas que renuncieu. Torno a explicar-m'ho perquè quedi clar. És a dir, vosaltres, en aquesta segona convocatòria, com a centres d'estètiques, en aquesta casuística concreta d'un centre d'estètica que estigués dintre un centre comercial, aquesta persona, aquest titular, podria dir: jo no vull l'ajut de centre d'estètica i sí que vull l'ajut de centre comercial. Per tant, sí que en aquest cas li obriríem la porta perquè renuncies. És sempre i quan hagués estat de la primera convocatòria d'això. Se li hagués concedit, eh? Si no se li ha concedit perquè no ha entrat, llavors ara ja decideix quina sol·licitud vol, o per centre d'estètica o per centre comercial. D'acord? I en aquest link que veureu de petició genèrica, aquells que tingueu concedit la primera convocatòria i estiguéssiu a segona, ens dieu: escolta, jo vull renunciar a la segona convocatòria perquè prefereixo entrar i fer la sol·licitud per centre comercial, per establiment de centre comercial que he estat obligat a tancar. I ja està. Important, nosaltres tenim penjat les facs de preguntes freqüents al CECAM. Allà està molt ben explicat tot. Aquest webinar el penjarem. Si realment hi ha alguna consulta que no trobeu a la fax, envieu-nos un correu a comerca@gencat.cat i us contestarem, però us demanem, si us plau, que qualsevol cosa que pugueu validar aquí, que podeu validar les fax, és molt més ràpid, molt més àgil, i nosaltres ens podem dedicar a valorar expedients i a pagar-lo abans possible. Ja està. Moltes gràcies, Marta. Hem tret la CAM no perquè no t'estimem, sinó com que hem tingut aquest problema de connexió, així ho posem més fàcil. Confiem no tenir més mal de caps. Ho heu explicat fantàsticament. Potser, per incidir en algun aspecte, tot i que ho heu dit després, i per donar resposta a les preguntes que ens han entrat, n'hi havia un parell o tres sobre les perruqueries, sobre si les perruqueries entren en aquesta línia i sobre un establiment que comparteixi les dues activitats, centre d'estètica, perruqueria. Perfecte. Les perruqueries, si tenen IAE de centre d'estètica, són beneficiaris. Si no tenen IAE de centre d'estètica, no és beneficiari. Ja ho has dit, eh? Ho heu comentat. S'han de justificar amb factures aquests 1.500 euros? No. No, no cal justificar-los. Directament se us ingressaran perquè, per simplificació administrativa, el que se'ls està pagant, entre cometes, és el tancament, no són despeses. Per tant, anirem molt més ràpids i podem pagar molt més ràpids perquè no cal aquesta justificació. Una casuística trista, però que no sigui per no contemplar-la. Si algú es dona de baixa abans de final d'any, passa alguna cosa si se li atorga l'ajuda abans de donar-se de baixa? Bueno, evidentment has d'estar donat d'alta. Si llavors entres en un pla de verificació i estàs tancat, t'haurem de reclamar aquests diners, malauradament, està clar. Això és perquè les activitats continuïn. Hi ha algunes preguntes, doncs, relacionades amb la primera sol·licitud. L'import aconseguit en aquesta segona línia depèn del que es va informar en la primera? No. Són imports fixes, 1.500 per la primera sol·licitud i 1.500 per aquests 15 dies prorrogats tancats. No té res a veure amb el que informéssim. Nosaltres, per dir alguna cosa, hi ha algú que en la primera sol·licitud, i deu ser el cas d'aquesta persona, d'aquesta empresa,
potser no ens va demanar 1.500, ens va demanar 1.300. En aquesta segona seran 1.500 directament. Perfecte, perquè per aclarir-ho, llavors allò que ha estat resolt fins ara ja es pot trobar en el web del FECAM. Correcte, és a dir, hi ha 7 resolucions penjades a la web del FECAM. Aquí podeu trobar si sou beneficiaris o no sou beneficiaris i demà, com a màxim, hi haurà la 8ª. Per tant, tothom tindrà aquesta informació. A part, repeteixo, us enviarem un mail perquè ho tingueu molt més clar, a part de que ja s'us ha informat, via tauler i heu rebut. Pot ser que els dubtes vinguin d'algú que potser li ha tramitat algun gestor o el d'això, però en el web del FECAM podeu mirar totes les resolucions i allà ho sabreu molt segur. Evidentment, i aquí deixa'm que ho lliguem una pregunta. Si, pel motiu que sigui, tu no has estat beneficiari de la primera, pel que sigui, torno a la pregunta d'abans, que potser ets una perruqueria que no tens IAE d'estètica, no cal que entri sol·licitud, perquè és que tampoc entraràs en aquesta segona. És a dir, les condicions de ser beneficiari d'aquesta segona convocatòria són exactament les mateixes. Respecte a la primera, ens pregunten, pot ser que siguem beneficiaris de la primera però encara no haguem cobrat? Sí, pot ser. És a dir, la resolució, anem resolent i anem pagant tan ràpidament com possible. Si ens demaneu, heu pagat totes? No, és un no. Ho intentarem fer amb la major brevetat possible i tot l'equip i tothom està fent un gran esforç per fer-ho tan ràpidament possible, però no estan totes pagades. Per tant, mentre sortiu com a resolts que sou beneficiaris, que se us ha concedit els 1.500, tranquils, no tardareu gaire a cobrar, tan ràpidament com puguem. Sí, jo voldria remarcar que efectivament s'ha fet, hi ha canvis substancials d'aquestes línies respecte a les que estem acostumats. Una d'elles, ja ho ha dit la Marta, que no cal justificar, això és important. Una altra és que en aquest segon programa es fa un ingrés directe sense sol·licitud. I el tercer aspecte a remarcar també d'esforç que s'ha fet de simplificació administrativa i d'agilitat és que a mesura que es van pagant. Per tant, molts de vosaltres ja heu cobrat i els que no heu cobrat esteu a punt de cobrar perquè s'han anat resolent. Dir-vos que hi ha molts i molts i molts, milers i milers i milers d'expedients. I, per tant, sí que us agrairem que totes les preguntes que tingueu, aquí, evidentment, ara és el moment de fer les preguntes que facin falta, però a partir d'aquí això estarà penjat. Per tant, es podrà repassar el que s'ha dit en aquesta sessió informativa, però també en les FAQs, si us plau, mireu si hi ha algun dubte, si us resol el dubte, per tal d'evitar d'enviar perquè les persones que estan fent les resolucions i que estan avançant doncs puguin dedicar-se realment a resoldre expedients i les preguntes que es puguin resoldre a través de les FAQs doncs, ens estalvia el temps per poder resoldre expedients per altra banda. Per tant, pagaments es van fent a mesura que es resolen els expedients. Gràcies, directora. Una pregunta bastant concreta. Si estic pendent d'un recurs en la primera convocatòria, presento la segona o espero a rebre resposta del recurs? En el teu cas, tot depèn de com es resolgui aquest recurs. Per tant, entre cometes, no cal que demanis la segona, perquè si el recurs és positiu, automàticament passaràs a ser beneficiari de la primera i de la segona. Si el recurs és negatiu, per molt que demanis aquesta segona sol·licitud, malauradament no te la podrem entendre. L'ordre és per ordre d'entrada. Sí, hi haurà prioritat en aquelles empreses que no van poder entrar sol·licitud en la primera, tot i que va estar obert durant 8 dies la línia i, per tant, de fet, han entrat pràcticament la majoria, si entenem, dels centres d'estètica i bellesa, però si encara hi ha algun establiment, alguna empresa que no va poder entrar per la raó que sigui, doncs tindrà una prioritat respecte als altres. Però, tot i així, està dimensionat l'ajut
perquè hi tingui cabuda absolutament totes les empreses i, per tant, sí que és per ordre d'entrada, però penseu que això queda obert fins al 30 de desembre i amb un pressupost ja establert que cap empresa quedi sense aquesta ajuda. En cas de tenir deutes amb Hisenda o Seguretat Social, hi ha alguna opció de ser beneficiari? Heu d'estar al dia de Seguretat Social. Nosaltres pot ser que rebeu el pagament, però a l'hora de fer la verificació, a posteriori, realment en aquell moment haureu d'estar al dia. Tenim després diverses preguntes sobre activitats concretes, sobre IAEs que entren i IAEs que no. Els tatuatges, per exemple, n'hi havia un parell? Si teniu IAE de centre... Perdó. No, si teniu IAE de centre d'estètica, entreu. Aquest és els IAEs que entren. Perfecte, gràcies, Marta. I sobre la renúncia, no? Sobre la possibilitat de com la faig, la renúncia? A través d'una petició genèrica al portal de tràmits, però si heu estat beneficiaris, us ho repeteixo, rebreu un mail en la vostra llista de mail de contacte que us ho ficarem més fàcil, us passarem el link directe on haureu de clicar, omplir aquesta petició genèrica dient qui sou i a què renuncieu. No hi ha cap tipus de problema, és fàcil. Aquí encara algú pregunta, en el web del Consorci de Comerç, Artesania i Moda estan penjades les resolucions i com a màxim demà estaran penjades ja totes les resolucions de qui ha estat beneficiari de la primera línia. Per tant, en allà, encara que no hagueu rebut la carta, que la rebreu, però encara que no hagueu rebut cap carta, allà podeu veure si heu estat beneficiaris de la primera línia, de la primera convocatòria. Hi ha una pregunta molt concreta d'una persona que diu que se li va denegar per duplicat. Quan se t'ha denegat per duplicat, és igual, tu et pots haver equivocat o pel que sigui ho has entrat dues vegades, un se t'ha denegat per duplicat, però l'altre, evidentment, se t'ha valorat i se t'ha concedit, entre cometes, si compleixes els requisits. Per tant, sí que tens aquesta ajuda, si és que realment ets beneficiari. Però no passa res que per algun motiu entressis duplicat i hagis rebut un que et diu, ostres, és duplicat, vale, perfecte, cap problema. Però l'altre se t'ha valorat inadmès o conforme, però sobre aquesta és la que has d'entre cometes veure si ets o no beneficiari. En aquesta línia en tenim una altra que diu que si ha estat beneficiari de la primera però per la meitat de l'import, quina quantitat cobraria en aquesta segona? 1.500. 1.500, En aquesta segona, els que hagin de fer sol·licitud en aquesta nova convocatòria, no caldrà adjuntar fotografies. Hi ha una declaració responsable. Això vol dir que responsablement comuniques una situació i que, per tant, entenem que allò és cert i en el pla de verificació, si es verifica que allò no compleix el que responsablement s'ha declarat, llavors aquí caldrà retornar l'ajut. Per tant, és molt important que us llegiu bé la declaració responsable abans de signar-la. Correcte. El que haureu de presentar és el formulari aquest omplert. No hi ha res més. No hi ha cap documents, com molt bé deia la directora, ni fotografies com era la primera, ni res. Simplement amb la declaració signar-la i realment ho compliu tot. Però hi haurà aquest pla de verificació posterior. Pot ser que complim tots els requisits no sigui beneficiari de la primera convocatòria? No, si realment tu complies els requisits, has de ser beneficiari. Si no, és que hi ha hagut algun error de part nostra, pot ser, ens ho dius, presentes un recurs i si realment tens raó, s'admetrà i et pagarem els 1.500 euros a la primera. Evidentment, amb tants mils i mils ens podem equivocar? Pot ser. Sincerament, hem sent molt curosos, hi ha un equip tècnic molt potent a darrere, però pot ser que alguna cosa, perquè faltava alguna informació, el que sigui, no s'acabés de valorar com corresponia. La porta no està tancada, teniu la porta del recurs, evidentment. Per tant, aquells que han estat beneficiaris de la primera convocatòria ja no s'han de presentar a la segona? No. Repeteixo perquè van entrar en preguntes en aquesta línia. És molt important, Joan. I és que si ho fan,
entre cometes, malauradament el seu expedient anirà l'últim perquè hi haurà d'haver una verificació d'aquesta duplicitat que ha passat. Per tant, si realment vosaltres sortiu en aquestes 8 resolucions, sortiu com a beneficiari, no feu res, o ja heu cobrat o cobrareu en molt breu els 1.500 i d'aquí molt poc també cobrareu els 1.500, o sigui, 3.000 directament, sense que hagueu de fer absolutament res. Les resolucions, si no m'equivoco, quan entres al web del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, a ficam.cat, sí, ja estan allà en el home mateix, no? Sí, sí, allà veuràs, a la dreta tindràs un menú que fica el més consultat, fica subvencions de restauració, centres d'estètica, etc. Ho cliques, vas a la primera convocatòria i veus allà ja les 7 resolucions penjades. I allà et diu si has estat beneficiari o has estat inadmès i t'explica el per què has estat inadmès, si tens algun dubte. Si realment hi ha algun cas concret, envieu-nos un mail a comerca@gintec.cat i us atendrem i us contestarem en breu per veure què ha passat, si us ha quedat algun dubte. Val? Tenim una casuística molt, molt concreta, particular. Si un establiment inicia l'activitat aquest dissabte, és a dir, no va estar obligat a tancar perquè no existia l'establiment, si pot demanar ajuda. No pot signar la declaració responsable perquè la declaració responsable, entre cometes, estàs dient, estàs confirmant que vas estar tancat. Llavors, clar, no seria beneficiari d'aquest ajut. Aquest ajut el que dona suport és aquest tancament dels 15 dies, de la pròrroga de 15 dies més del tancament. Malauradament, en aquest cas, no. Tenim alguns casos en què encara no han rebut una confirmació o requeriment de documentació. Faltaria només publicar l'última resolució, no? d'aquestes que estem penjant al web, de la primera convocatòria, em refereixo. És que no hi ha requeriments. No hi ha requeriments. No. No hi ha requeriments. És a dir, sí, o ets beneficiari o no ets beneficiari. Una altra casuística molt concreta. Va rebre la primera, però vol canviar el número de compte corrent. Com ho fa? Vale, que ens ho digui, que ens envia un mail i ho arreglarem. Vale. Tenim a l'adreça aquella que has dit abans? Sí, comerca@gencat.cat. comerca@gencat.cat per preguntes concretes de... Correcte. Pues m'he equivocat o vaig ficar un número de compte corrent i l'he canviat, lògicament, cap problema. Ens digui el nou compte corrent i farem el tràmit. El que passa que igual ja ha cobrat en el primer, eh? Això sí que ja no... Sí, jo crec que es refereix entre el primer i el segon, no? Correcte. I alguna pregunta que ja ens vam trobar algun cop, però que sigui per aclarir-ho, no? Un o una professional que treballa en un local però que no és el seu. No. Malauradament. Has de tenir establiment, ser el titular d'un establiment físic. Som un centre de fisioteràpia, però també estem donats d'alta en centre d'estètica i se'ns ha de negar. No deveu tenir aquest IAE d'estètica. L'IAE, diguem que és el referent, eh? Correcte. Per demostrar que jo exerceixo una activitat. Correcte. Doncs he d'estar donat d'alta d'aquest dia. Correcte. Van entrant preguntes. Segueixo unes quantes més, però tenim 60 preguntes en cua. A veure si em trobo que siguin una mica diferents, perquè moltes es repeteixen. Els que vam presentar les fotos de l'establiment hem de tornar a presentar-ho? No. És a dir, tornem a repetir, eh? No ens cansarem de repetir-ho. Tots aquests que veu presentar la primera convocatòria, els 1.500, a l'inici, que veu presentar fotos i que sortiu en alguna d'aquestes 7 més, la que sortirà, la vuitena, conforme sou beneficiaris, no heu de fer res. Us quedeu tranquil·lament que directament s'us ingressaran aquests segons 1.500 euros. Res, no cal que feu res, no cal que presenteu fotos ni res. Hem simplificat al màxim perquè seria, entre cometes, fer-vos tornar a sol·licitar per lo mateix que ja heu sigut beneficiaris. I en cas d'una societat amb dos socis, poden demanar cadascun dels socis o és un per empresa? No, és el NIF del titular de l'activitat. Hi ha una pregunta que tornem a dir, eh? És a dir, hi ha una pregunta que diu si s'ha de... que no entén perquè s'ha de renunciar a la primera. No, només renuncia... A la primera ningú renuncia.
Si tu ja has cobrat la primera, l'has cobrat. Aquesta segona convocatòria, només en el cas que tu siguis un centre d'estètica i bellesa que està ubicat a dintre d'un centre comercial, podràs escollir si t'aculls a la línia d'ajut de centres, establiments de centres comercials que han hagut d'estar tancats, o bé t'aculls en aquesta línia d'ajut de centres d'estètica i bellesa. Si t'aculls en aquesta, que són 2.000 euros, i has aconseguit, i ja tenies els primers 1.500 euros, tindràs 1.500 euros directes a compte. Si t'aculls a l'ajut dels centres dels establiments de centres comercials que han hagut d'estar tancats, has de fer sol·licitud per centres, per establiments de centres comercials, i en aquí doncs s'haurà de, doncs tindràs a l'ajut dels 3.000. Però hauràs de renunciar, perquè com que ja hauràs cobrat els 1.500 i automàticament se t'ingressarien 1.500 euros més, si tu volguessis acollir-te a l'ajut dels centres comercials, hauràs de renunciar en aquests 1.500 euros per sol·licitar els 3.000. I després hi ha una altra pregunta, que la diferència entre els restaurants i els bars en aquesta segona convocatòria és molt fàcil. És la mateixa mecànica, els restaurants tindran un ingrés de 2.000 i els centres d'estètica de 1.500. La diferència és perquè els centres d'estètica van estar tancats 15 dies més 15 dies i els bars i restaurants van estar tancats 15 dies més 15 dies més 10 dies. I aquí radica la diferència entre els imports. Gràcies, directora. Estic revisant preguntes. Moltes són repetides, incideixen sobre el mateix. Alguns dubtes sobre si han estat o no beneficiaris. Insistim, entrem a una web del CECAM i allà tenim les resolucions penjades. En faltava una, oi, Marta? Sí. En faltava una, però que el dilluns potser la tenim ja. No, demà com el màxim. És a dir, tothom tindrà la informació per diversos canals abans de el dilluns, que és quan s'obrirà, en teoria, i si no passa res, la segona convocatòria. Val? Llavors, qui ha de sol·licitar? Ho tornem a repetir. Només aquells que no hàgiu sol·licitat per la primera convocatòria. Els altres, no cal que sol·liciteu. Una, perquè ja veu ser beneficiaris, o dos, si no veu ser beneficiaris perquè no complíeu els requisits, no cal que torneu a entrar a sol·licitud, perquè és que no els tornareu a complir, perquè és, entre cometes, són els mateixos requisits tant a la primera com a la segona convocatòria. Per tant, en aquesta segona convocatòria de centres d'estètica només cal que entrin aquells que, per motiu que fos, o no veu sol·licitar la primera. El director, ens demanen totes les estètiques que ja hem rebut la primera ajuda, sí o sí rebrem a la segona, o s'esgotarà perquè no hi haurà pressupost? Els que han rebut a la primera tindran pressupost per la segona. I això ja ho diu les bases, que en cas que s'ampliarà pressupost, en cas que s'esgotés. Per tant, la idea és que tothom tindrà aquesta segona convocatòria coberta. Repetim, tots podeu saber si heu sigut beneficiaris o no entrant en la pàgina web. Allà teniu les 7 resolucions i la 8a, que sortirà com a màxim demà. I per tant allà podeu veure si sou beneficiaris o no, a més de que pugueu rebre la carta, però us animem a que ho prospeccioneu a la pàgina web. Tenim algunes preguntes, Marta, un tema que hem comentat ja abans, és a dir, si una empresa tanca a posteriori després d'haver demanat la sol·licitud, això diguem que no val, és a dir, ha de demostrar que continua oberta. I si, perquè en tenim alguna altra, em vaig donar de baixa de l'IAE a 30 de l'11. I, per tant, em va afectar el tancament. Sí, és clar, va afectar el tancament, però no pots demostrar que l'activitat continua en marxa per cobrar la subvenció. Seria correcte, això? Si tinc inadmissió, he de tornar a presentar? Bueno, he repetit. És la mateixa casuística, la primera i la segona. Si se't va inadmetre perquè no complia requisits, per molt que demanis aquesta segona convocatòria, també te l'inadmetrem. Si realment, que també hi havia alguna pregunta,
algú deia, jo no estic d'acord amb la inadmissió que m'heu fet de la primera, pots presentar un recurs d'alçada, evidentment, per dir alguna cosa, si no ens vas ajuntar l'IAE corresponent i realment el tens, fas un recurs, et concedirà la primera i automàticament també seràs beneficiari de la segona. Però si et vam inadmetre i és correcte aquesta inadmissió, a la segona pots demanar però és que igualment t'inadmetrem. Ah, perquè les activitats són similars, no? Són les mateixes. Són les mateixes. És exactament el mateix. És a dir, en la primera vam pagar la resolució de salut que us va fer tancar 15 dies i en aquesta segona convocatòria, entre cometes, és pel tancament la segona resolució dels següents 15 dies. És el mateix concepte. Vale. I ja cal una antiguitat. Perdona una cosa, Joan. Sí? Concreto bé, l'ingrés automàtic de la segona convocatòria és de 1.500 euros en els centres d'estètica. 1.500. No sé si potser jo m'he equivocat en algun moment, però és 1.500 euros ingrés directe a la segona. O sigui, el total serien 3.000 euros entre la primera i la segona convocatòria. Perfecte. Bueno, llavors, els beneficiaris són directament als centres d'estètica. Anteriorment, parlàvem de la continuïtat de l'empresa. Però abans de demanar la sol·licitud, cal demostrar una certa antiguitat de com a centre d'estètica, Marta? No, mentre estiguéssiu tancats en els moments que afecten les resolucions, sou beneficiaris. Una cosa que he vist un parell o tres de preguntes que no troben les resolucions. És molt fàcil. Aneu a fecamp.cat, d'acord? A la dreta veureu el més consultat. Tothom ho està consultant. Busqueu. Cliqueu a sobre que fica subvencions a restauració, centres d'estètica, ho cliqueu, aneu, s'us obrirà primera i segona convocatòria, cliqueu primera convocatòria i allà, a baix de tot, teniu totes les resolucions, de la primera a la setena i quan de seguida que la tinguem penjaré la vuitena. Allà trobareu aquesta informació, no és difícil. Moltes gràcies, Marta. Jo veig que moltes preguntes ja estan reincidint sobre el que hem dit i que, per tant, queda gravat, es pot veure el webinar a partir de demà també al web del FECAM, més les PACs, i en el cas de casuístiques molt, molt concretes, sempre després d'haver mirat les PACs, podeu adreçar-vos a comerc@gencat.cat. Dic sempre després, perquè si algú està contestat, doncs és millor que deixem la via mail al màxim de lliure per casuístiques molt, molt específiques. No? Montse, directora, Marta, moltes gràcies. Esperem que aquest webinar hagi estat d'utilitat a tots i ja us dic, a partir de demà el podeu trobar gravat al web del FECAM. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Gràcies. Bona tarda.